i els murs que m'abracen són els tentacles de les nits que ens han robat. Cel ambre, boscatge d'asfalt. Insistir en les clavegueres per ser rata, per ser fong, per fondre'ns amb les aigües grises, roges i brillants de la pols dels pols que es concentren entre les venes soterrades per la pell de ciment. Gorgs de fems. Jo, de salla orgànica, rebuig constant, els morts que fan que el que és polit ens consumeixi. Tornar a la desfeta. Som el fàstic dels bonics, som la nosa penetrant, poble cordial, la ràbia de l'altre. He estat el revés ratllat d'una postal, desordre dels peus perforant el que et sosté. Tu, ciutat trèmola, blocs incandescents.